La gala dels Oscars d'aquest diumenge ha comptat amb Toc Bellesà, en concert de la mà del vestit que la cantant catalana Gisela ha lluit dalt de l'escenari i que ha estat dissenyat pel granollerí Jordi Dalmau. Demà a l'Infovallès coneixerem més detalls d'aquest vestit que aquest artista ha dut posat durant l'actuació musical que ha fet acompanyada del grup de dones que posaven veu al personatge d'Elsa a la pel·lícula de Disney Frozen. Aquesta setmana a l'Infovallès també parlarem amb un veí de la Roca que ha doblat a l'espanyol a l'actor Joaquim Fènix, guanyador en aquesta gala de l'Oscar al millor actor, protagonista per la pel·lícula Joker.